El Teatre Goya de l'Olleria ha acollit la presentació oficial de la 38a Mostra Internacional de Titelles de la Vall d'Albaida, la més antiga de les arts escèniques valencianes. Una mostra on del 9 al 12 de novembre 14 companyies recorreran 21 pobles de la comarca, amb un total de 34 funcions. Aquest any, a més, es bat un nou rècord de participació de pobles, amb la incorporació de Llutxent. Tindrem companyies de Castella-La Manxa, tindrem companyies catalanes, tindrem companyies de Múrcia, de Madrid, valencianes, està clar, tindrem una companyia anglesa, tindrem companyies també que faran teatre d'adult i teatre per a tota la família, per a escolar, per a bebès inclús, en escoletes, i espero que la gent enguany també gaudisca de tota la mostra que tenim, perquè des de luego no es pot perdre. Del cartell d'enguany destaquen les companyies andaluses com La Maquiner, guanyadora del Premi Lorca 2022 de Teatro Andaluz i finalistes dels Premis Max durant moltes edicions, amb dos espectacles, el d'adults Estación Paraíso, amb un treball magistral d'Elisa Ramos, i Parade el Circo de los Valientes per a tota la família. També es gaudirà de la companyia de Jaén i Medio Teatro amb el tan guardonat Eco, sense oblidar la presència de companyies valencianes i de l'anglesa String Theatre amb l'espectacle d'Insectes Circus. Un festival de caràcter comarcal amb vocació internacional que des del seu naixement el 1985 ha apostat per la dinamització cultural als municipis de la Vall d'Albaida, apropant grans companyies i espectacles a poblacions que en moltes ocasions no superen ni els 1.000 habitants. I què vos he de dir jo, que sóc albaidí, no? I tenim allà a Albaida la seu del Museu Internacional de Titelles. I també Bambalina Teatres és una companyia que va néixer al meu poble, a Albaida. Per tant, n'hi ha que fer un poc de xovinisme, perquè al cap i a la fi podríem dir que la mostra Titelles va néixer també a Albaida. I és una gran satisfacció per a mi com a alcalde i com a president de la Mancomunitat poder estar avui així presentant aquesta 38a mostra. L'acte va comptar amb la presència de molts representants polítics i del món de la cultura que mostraren admiració per una mostra tan consolidada. Una fita que es dona any rere any gràcies a la unió de tots els àmbits de l'administració, local, comarcal, provincial, autonòmica i nacional. No vaig a dir que és un miracle, perquè 38a edició no és un miracle, però sí que s'ha de valorar molt i molt. Portar una comarca, i una comarca que no ens equivoquem, és d'interior, amb el que això suposa des de fa molts i molts anys, consolidar una mostra de Titelles com la que heu consolidat, demostra, primera, que teniu un sentiment de comarca i un poder de convocatòria i que cregueu en la cultura, però en la cultura en majúscules. Allò que es diga mostra internacional, vull dir, és per a treure pit, jo vos he de felicitar i és per això que he vingut, per donar suport, per a que no m'ho contaren i perquè pense que darrere n'hi ha professionals molt i molt bons i també d'una comarca que suposa, perquè si no, no s'haverà consolidat, que està orgullosa de tindre una mostra com la que esteu fent. No hay nada más maravilloso que dinamizar la cultura por todas las comarcas, ¿no? Y sobre todo, fíjate, la Vall d'Albaida tan llena y tan rica de cultura, y el traer la mostra hasta aquí, ¿no? Mover el teatro, mover los espíritus, que es lo que quería precisamente el teatro clásico, moverlo desde las Titelles, ¿no? desde las marionetas, es auténticamente maravilloso. Hay que reivindicarlo, hay que moverlo, hay que fomentarlo y por supuesto tiene el apoyo de la Consellería de Cultura y del vicepresidente, el señor Barrera, que siempre apuesta por este tipo de espectáculos, que le demos soporte y estamos precisamente para constatarlo de que es así. Es maravillosa la tierra de la Vall d'Albaida y la mostra es eso, una muestra, anem a mostrarla, ¿no? Entonces vamos a mostrarla en ese sentido, utilizando el teatro como canal, como eje, pero es muy bello, es muy bonito ver cómo todas las poblaciones se unen precisamente para algo en común, que de eso sirve la cultura. La Diputació de València té que recolzar aquest tipus de coses. Així s'aprofita la sinergia de diversos pobles per a fer un event important i ahí deu d'estar la Diputació, només apoyant el que n'hi ha, sinó també potenciant-ho perquè vagi a més. Ixa és la nostra tasca, ixa
Eixa és la tasca que s'hem marcat i ahí estarem sempre. Els assistents van poder veure de nou el vídeo promocional del cartell i la imatge gràfica fet pel dissenyador de la 38a mostra, Álvaro Sánchez. I en finalitzar l'acte gaudirien d'un vi d'honor. La programació completa, així com els horaris, localitzacions i informació dels espectacles i companyies es poden consultar al web mostratitelles.com/MIT38, així com a les xarxes socials de la MIT.